i posat la cara de la cara de festa. Carme. I ho fan que estic així. Sí, aquest és per... Si sabiguessis que ara m'han fotut un quatre carol, la llarga m'ha sentat aquí. Són vinyals. Bueno, vinyals, no dirà. I ara seria ben polit, un quatre carol.
coseta. Aquesta dansa és tan bonica que l'hauríem de disfrutar una miqueta més. Sí, farem aquesta segona part molt a poc, des de les picades de mans. Sí, farem. Vale? I farem com al principi, com quan l'hem explicat, oi que sí? Sí. Doncs vinga, tothom amb cara que teniu ganes de picar de mans. Molt bé.